En Carlos Morán y Alberto Montero son dos artistas canovellins que aquests dies fan al Centre Cultural la seva primera exposició. No pinten a quatre mans, però comparteixen mestre, l'Isidre Soldevila, passió i, en certa manera, carrera artística. Som amics, a més de companys de professió, per així dir-ho, i sí, ens portem molt bé, estem molta estona junts, treballant, tenim inquietuds molt semblants, gustos similars i treballem bastantes hores junts també. És com tenir un hermano, ¿sabes?, a qui pedir-li ajuda, tenir les dudes i no saber per on tirar en un quadre, que tu companyero te expliqui un poco su interpretació i luego tu aplicar-lo a tu manera, és meravellós. La mostra, doncs, recull de manera conjunta obres de tots dos artistes. Són pintures a l'oli d'inspiració diversa, un exemple de tot el que fan. Estamos empezando ahora en este mundo de la pintura y que vamos a esforzarnos muchísimo para sacar lo mejor de nosotros y que es una pequeña porción de lo que podemos llegar a hacer en el futuro y que, bueno, simplemente es el despegue ahora para conocernos un poco ya a nivel un poco del pueblo y de cada vez ir creciendo poco a poco más y más y ganarnos la vida con la pintura. Bueno, la inspiración puede ser qualsevol cosa que provoqui una emoció des d'una idea, una imatge, o nosaltres també ens basem en artistes clàssics que ens inspiren, Rembrandt, Sorolla, Fraceta. A més de poder veure l'exposició, aquest divendres a 6:45 de la tarda, els dos artistes faran una exhibició de pintura en viu al mateix Centre Cultural.